DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit als amants de la música que teniu molt a veure i molt en comú amb els DJs de Lleida. Soc Manel López i un dia més torno a estar aquí per parlar de música i de DJs. Avui tindrem el mestre Mike Platinas amb unes curiositats que com sempre us sorprendran, però avui, a més, riureu molt perquè hi ha un tema molt divertit que ens ha portat avui i que us agradarà. J.M. Sánchez amb cançons clàssiques que s'han ballat a les discoteques, novetats. Després de rebre diversos missatges, avui us explicaré com pujar la vostra música a Spotify fàcilment. Hi ha dues maneres principals, a través d'un distribuïdor o enviant-la directament a Spotify. Parlarem del distribuïdor que facilita el procés, ja que actuen com a intermediaris per enviar les vostres pistes a diverses plataformes de streaming. Es fan càrrec dels detalls tècnics com el format de les metadades, codificació digital i l'adquisició de les llicències. Per utilitzar un distribuïdor, primer heu de crear un compte amb la informació necessària, després carregareu els arxius d'àudio i l'art de l'àlbum, la portada, després introduireu dades importants com títols de cançons i gèneres, seleccionareu les plataformes de streaming per a les que voleu fer la distribució i podreu monitoritzar les estadístiques de reproducció. Alguns dels distribuïdors més populars i que avui recomanem és Lendeer, que no només ofereix distribució a Spotify, sinó que a moltes més plataformes i a més té eines de mastering i anàlisi amb preus que comencen a partir de $19 per llançament. Espero que aquesta informació us sigui útil en el vostre camí musical cap a Spotify. Continueu gaudint de la música i creant grans obres mestres que mai se sap si seran un èxit el dia de demà. I ara, la primera novetat de la nit és Steve Aoki amb Dana Paola. Estrenen la seva col·laboració Paranoia, amb data de llançament prevista per aquesta setmana. La talentosa artista mexicana continua destacant amb la seva gira Èxtasis i aquí teniu el seu vídeo. Després riurem amb el Mike Platinas. Avui és molt divertit. No
d'Anna Paola, una d'aquestes cançons que segur que sonaran a més d'una pista i a moltes pistes que ha punxat tantíssimes vegades el mestre Mike Platinas. Mike, bona nit. Hola, bona nit a tots. Com estem? Estàs bé, Manel? Molt bé, estic molt content i més avui. Exacte, jo també. Salutacions a tots els que ens veureu després a través de YouTube, però en especial els que ens veieu els divendres en directe a Lleida Televisió. I tenim aquest petit espai amb el Manel en el que parlem de música. I la música és molt extensa, és un món apassionant i dintre d'aquesta fantàstica aventura que fem dintre del món de la música, bussejant per la música, van començar amb temes més tècnics i al llarg del temps i al llarg dels anys doncs, hem anat derivant a diversos temes i avui obrim una nova sèrie, que de moment seran 2 capítols, el d'avui divendres i el del divendres que ve, una sèrie que s'anomena Spanglish. Per què, Manel? Per què l'hem anomenat Spanglish? I riurem moltíssim. A més, amb el Mike sempre... No és que ho fem volent, jo crec que ho fem sense voler. Volem transmetre positivitat, cachondeillo, però sempre parlant de música, però dins de la música sempre hi ha diversió, sense cap xupito. O sigui, exacte. Hi ha molta diversió i avui crec que podem riure molt. Jo crec que sí. Per què Spanglish? Doncs Spanglish perquè hi ha cançons que, tot i que estan en anglès, hi ha gent que creu escoltar trossets en espanyol, en castellà. I això genera situacions molt divertides. I la primera, que alguns segurament ja coneixeu, però que la trobo absolutament brutal, és el cas del Agua en el Hoyo. Tornem a escoltar-ho. Agua en el Hoyo. Exactament, és Bob Marley i The Wailers i la cançó Is This Love, un dels grans clàssics del reggae, que... Tu havies escoltat això de l'Agua en el Hoyo, Manel? Aquesta en concret, no. No? Què dius? No fotis! O sigui, bueno, havia escoltat la cançó, clar, és un clàssic, però sentida d'aquesta manera... Però tu has vist que sembla que digui Agua en el Hoyo, que sembla que ho digui? Molt. És brutal. Una altra cançó que us volem ensenyar... M'ha agradat molt un detall, Mike, perquè una de les coses aquestes, de les poques que a mi em dona una mica de ràbia, és reggae. Ah, reggae. I tu has dit reggae. És hora. Perquè normalment tota la gent diu reggae. I jo sempre quan diuen això dic, doncs reggae. Rigui. Ríase, no? Rigui. La següent cançó que veurem ara, o que escoltarem un trosset, és un tema de l'any 84, que jo recordo haver-la punxat i la pista es tornava boja, d'un grup anglès que el seu cantant era Boy George, que després es va convertir en DJ amb els anys, bon DJ per cert. El grup era Culture Club, el Club de la Cultura. I això que els va fer famosos, alguns pensen que diu Cama, Camila, xupa mango. Ho repeteixo i escolteu bé. Cama, Camila, xupa mango. Escoltem. Cama, Camellia, you come and go, you come and go. És que us sembla, Cama, Camila, xupa mango. Ho sentim una altra vegada o què? Sí, una altra vegada, va. Cama, Camellia, you come and go. Sí, us sembla. Sembla que ho diu. Igual que l'altre dia, parlant de Mecano, vam dir que a partir d'ara sentiríem les cançons d'una altra manera, amb aquestes passarà també. Jo espero que passi, perquè la propera que us portaré, aquesta en el seu dia, als anys 80, me la va dir el Javier Ucía, el meu company dels 80, el Javier Ucía, i sempre que l'escolto em passa el que tu acabes de dir, no puc evitar escoltar la frase en castellà. I la cançó és un tema original de Lamont Dozier de l'any 77, que va haver també una versió al 81 del grup Odyssey, però en aquest cas escoltarem la de 1980 de Richie Havens,
La cançó es diu Going Back to My Roots, tornant a les meves arrels. I sembla que digui Siempre en autobús. Zipping up my boots, going back to my roots. Tornem a escoltar-la. Siempre en autobús. Zipping up my boots, going back. És que sembla que ho digui. Sempre en autobús. Sembla que ho digui. Sí o no? A més, aquest és un clàssic d'aquestos Home! funky que I tant! als DJs sempre ens ha agradat posar a primera hora. Segons ho diràs. com ho podies posar. Però ara, o sigui, és un bon tema i a més ara és un bon tema divertit. Sí, és un temazo, que un temazo. Hosti, jo quan diu Siempre en autobús, hòstia, quin tip de riure em vaig fer. I dic, aquest l'he de comentar ara, perquè des dels 80 que tinc a la ment això del Siempre en autobús. Però és que hi ha un altre tema que és un superclassicazo, un tema del 77 que absolutament tothom coneix, que és el Hotel California dels Eagles. I hi ha un punt de la cançó que sembla que digui un chinito pecando. Tornem a escoltar-ho. Un chinito pecando. És que sí o no? Mike, aquesta Sí o que no? te tinc que dir, és una cançó d'aquestes que poso moltes vegades al cotxe amb la meva filla, la meva dona i tal, i sempre quan arriba a aquest punt, pam! O sigui, és inevitable. És boníssim. Ja és una cançó que la canta la meva filla, però en castellà. Obligatòria. A mi aquests spanglish, això que sembla que digui coses en castellà però que no les diu, no? Ho trobo fascinant. O sigui, la imaginació de la gent i com l'oïda musical de la gent fa aquestes trampes, però a la vegada ho trobo al·lucinant. Hi ha un altre cas absolutament increïble. John Lennon, Imagine, un dels temes més famosos de la història de la música, i a més el gran himne a la pau, no? Que és de l'any 71. I que hi ha un tros de la cançó que sembla que digui Yo besé a mi prima. Yo besé a mi prima. Escoltem una altra vegada. És que dius... Tu imagina't, jo no sé, des de quan cantes aquesta cançó d'aquesta manera tu? Pregunto. Fa molts anys, no sé. Jo besé a mi prima... És que sembla que ho digui. Jo crec que tu ja vas inventar el que estan inventant ara amb la intel·ligència artificial, que fan que els artistes anglesos parlin en castellà o que el chiquito de la calzada parli en anglès. Tu ja ho feies fa molts anys. Bé, jo i tu també i els de la nostra generació ja fèiem aquest tipus de bromes, sobretot entre DJs, aquest tipus de bromes eren habituals, però he pensat que seria interessant per aquesta nova sèrie Spanglish doncs parlar d'una sèrie de cançons i avui divendres, per aquesta primera part, acabarem amb un gran clàssic de l'Spanglish a la música, que és, sí, Corona, The Rhythm of the Night, que sembla que digui estas son Reebok o son Nike. Son Nike, oh yeah. This is the rhythm of the night. Oh yeah. Una altra vegada. Estas son Reebok o son Nike. Son Nike, oh yeah. This is the rhythm of the night. Oh yeah. Bé, doncs jo crec que amb això ja... Un clàssic perquè a més es va fer famós amb la falca aquella d'una ràdio, d'una dona que trucava i es va a raó d'allò, però és que és veritat, és que sembla que ho digui. Sembla que ho digui. És superdivertit. Superdivertit. Però això no és tot. El divendres que ve, el proper divendres, tornarem a estar aquí amb vosaltres a Lleida Televisió i els que ens veieu a YouTube, doncs a YouTube. Com sempre, tallo una mica. Ja ho sé. I la gent se'm queixa de que te tallo i no puc evitar fer-te preguntes i curiositats. I tu que has punxat també molts anys, digue'm
d'alguna manera curiosa, perquè a mi cada setmana em passa una curiositat, Sí, clar. que t'han demanat una cançó. Ui, jo crec que la més curiosa de totes és... Escolta, tens aquella cançó que fa la, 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 i dius... Com? El què? És que hi ha milers de cançons que fan la, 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 o na, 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 na. O sigui, no em dius títol, no em dius intèrpret, no em dius estil, no, només em dius na, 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 la, la, la. I jo he d'endevinar, he d'agafar la bola de vidre de rapel i posar-me a endevinar quina cançó vols dir, no? Doncs això, a tu també t'ha passat? A mi m'ha passat, també m'ha passat això, i Veus? m'ha passat allà a la discoteca Wonder, Sí. tenim com una bocina, una d'aquestes Sí. de... Sí? I hi havia gent que venia i em deia, escolta'm, posa'm la cançó aquella que fa... Na... Què dius? I jo li deia, aquesta... O sigui, l'efecte que vosaltres L'efecte afegíeu, el demanaven, perquè que pensaven afegíeu que a era una sobre cançó. de la música, pensaven que era part de la cançó. Perquè es pensaven que era una cançó. Però, bueno, això diu molt de vosaltres, com a DJs, o de tu. Sí. Diu molt, això. Sí, Ah, no, perquè- està bé, Ah. però Home. i després amb algun company sempre comentàvem i dèiem, què tal si posem aquella cançó i fèiem els dos a la vegada? Pa, pa, Ah. Que bo. Home, les maneres de demanar les cançons Sí. del públic de vegades, Sí. abans hem comentat una mica també aquesta gent que et demana una cançó Sí. i te diu, posa'm aquesta cançó i tal, i li fas, escolta un moment, Sí. i és la que està sonant. Ah, sí, això també m'ha passat. Sí. Escolta, doncs, el divendres que ve continuarem amb aquesta sèrie Spanglish. Sí, I tenim... molt divertit. I tenim coses molt divertides que us explicarem. Esperem que us ho hagueu passat bé i ens retrobem la propera setmana. Una abraçada a tots. Mike Das Berlin i Victor publiquen Better Off. Aquesta col·laboració inesperada dona nova vida a una icònica pista de dance dels 90. És la tercera entrega de la sèrie Alone the Walker, promoguda amb un missatge de positivitat i unitat. I sempre positiu, el DJ JM Sánchez. Hola amics, tornem a estar amb tots vosaltres avui divendres. Dels primers que parlarem serà de Alison Moyet i Vince Clarke. Cap a finals de l'any 81, Depeche Mode estava gaudint de l'èxit obtingut gràcies al seu àlbum debut, quan el seu compositor Vince decideix, sorprenentment, donar un pas al costat, deixa l'agrupació i juntament amb Alison formen la banda Yasu. Una barreja realment interessant entre el cantant i el teclista i amb un so molt propi i característic. El track que escoltarem avui és Don't Go, que aquest mes d'octubre, però de l'any 82, va arribar al número 1 de la llista Billboard Club Dance americana i a la tercera posició dins de la llista anglesa. Cara bé d'avui, i no menys important, està dedicada a Real McCoy, el grup de la música Eurodance format a Alemanya, que arribà a la fama en la dècada dels 90. Encara que deixés de ser una presència constant en l'escena musical després de la dècada de la seva composició, la seva música segueix recordada i apreciada per la gent fanàtica de les festes clàssiques d'aquest gènere. Anem a escoltar una de les dues cançons considerades més emblemàtiques de la seva era. Us parlem de Another Night, número 1 al Billboard Dance Club i número 2 a la llista anglesa a l'octubre. D'això ja fa 30 anys. Amics, amigues, que tingueu un molt bon cap de setmana i sigueu molt feliços. En cabina per a tots vosaltres, JM Sánchez. Fins aquí l'espai musical d'avui. Tornarem la setmana vinent amb més Mike Platinas, més JM Sánchez, novetats i potser alguna sorpresa o notícia sobre els DJs de Lleida. Com sempre, us recomanem que veieu a casa, al vostre local preferit, festa especial, amb la vostra parella, fills o amics. Però sobretot, veieu. Moltes gràcies i adeu. Heartbreaks and promises.
DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.